Hola, amics. Em presento. Sóc un buit. Un buit amb un tipus molt especial. Italià, de la família Bodoni. I sóc aquí per explicar-vos la meva història. Una història que va d'amors i desamors entre xifres. Per això es diu... Els números. Com us estava explicant, em dic buit, i des de que vaig néixer he estat un buit. Hi ha gent mal dient que diu que els buits semblem dos tressos enganxats. Il·lusos. Som buits, sencers i orgullosos de ser-ho. A mi m'agrada molt tenir doble panxa. Em dona personalitat. I a més, si m'estiro, semblo un infinit. Pocs números poden presumir de significar tant. Fins fa poc era un número sol. Single, com es diu avui en dia. Però una tarda d'estiu, passejant-me per una pissarra, vaig topar amb un 3 preciós, fet de meravella, amb unes corbes de somni que es contornejava ballant un rap. Li vaig cridar, «Eh!». I ell em va contestar, «T'equivoques, no sóc una E, m'estàs mirant a l'inrevés». Et confon el meu tipus suís. Sóc un 3 ballarí de la família Mietdinger que acaba d'arribar per buscar números nous. Ens vam enamorar a l'instant. I en fer-li un petó, vaig veure que ens acoblàvem perfectament. Així és l'amor. Després de sortir durant uns mesos, vaig començar a pensar de sumar-me amb ell, a tenir ganes de viure a la mateixa operació. Però per un altre costat, vaig tenir el primer dubte. Si m'uneixo al 3, deixaré de ser un 8, perquè tots dos plegats ens convertirem en un 11 i perdré el que sempre he tingut, el meu esperit de 8 meravellós i parell. No sabia què fer, però m'agradava tant el 3, n'estava tan bojament enamorat, que vaig pensar, bé, ho provo, m'uneixo al 3 i si no va bé, ja ho veurem. I arribats en aquest bon punt, vam decidir sumar-nos. Vam fer una festa impressionant que encara es recorda, amb convidats genials com el senyor Pi, els tant per cent, en major i en menor, els marquesos de cometes, fins i tot l'arrel quadrada i la X, el signe que multiplica més bé. Amb quina il·lusió van ballar els dos punts i els zeros! Doncs érem tan feliços que fins i tot vam convidar els anodins zeros. Al començament, tot va ser sumar i sumar i sumar, sense importar-nos els resultats. Però, amics, la felicitat no va durar gaire. Al cap d'un temps, no paràvem de discutir. Precisament, i sobretot, per sumes i restes. El 3 em deia, em fas enveja, perquè tu quan estàs sol, si et ve de gust, et pots dividir per 8 i fas 1. O entre 4 i llavors fas 2. I entre 2 i ser 2 4s. I entre 1 i surt el 8 una altra vegada. Mentre que jo només em puc dividir entre 3 i em torno un 1. O per 1 i llavors no canvio. Sóc sempre el mateix, un 3. I continuàvem amb baralles i més baralles. A més, no m'agrada ser un 11 quan estem junts. M'agradaria més sumar 13, que és un nombre que, tot i la mala fama que té, a mi em plau molt. A més, tothora em retreia el mateix.
Per què has de dormir sempre dret? Ets un maniàtic. I és clar, jo li deia, doncs només és que no tinc ganes d'estirar-me cada nit i convertir-me en un infinit. És massa feixuc i tinc vertigen. I tot s'ha de dir, jo tampoc no callava. I li deia, tu, estimat tres, estirat, sembles un cul. Una nit.